Benvinguts una vegada més a la classe de matemàtiques. En el vídeo anterior vam començar a veure el final de recorregut per tal de trobar l'algoritme estàndard de la resta. A partir d'una resta no portant-ne, vam seguir els passos i vam veure els motius de com es fa la resta. Ara, en aquest vídeo, veurem una resta portant-ne. Seguirem els passos i finalitzarem així el recorregut per tal de trobar l'algoritme estàndard de la resta. Començarem llavors la primera activitat en la qual us presentaré una resta que complirà el següent requisit. Aquest requisit és que les desenes s'hauran de descompondre per tal de passar-les a les unitats. Això vol dir que quan ens fixem en les unitats veurem que és una resta portant-ne. Mirem, una resta que pot ser, per exemple, és 791 menys 355. Anem a representar en blocs de base 10 el minuent, que com tots sabeu és la part de dalt de la resta. Anem a representar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ara hauríem de representar 9 desenes, però com sabem que al final haurem de passar una desena a les unitats, el que farem serà dibuixar-ne només 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I finalment, una unitat més les 10 que hem descomposat de les desenes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ara, el que fa falta és restar el subtraent, que és la part, com ja sabeu, d'aquí sota. Anem a restar. 3 centenes, li traiem 3. 5 desenes, 5 unitats. I doncs, una vegada ho tenim ja tatxat després de veure el subtraent, anem a representar-ho a la caixa verda. Doncs afegim a la caixa verda les 4 centenes, 400. Les 3 desenes, que són 30 unitats, i les 6 unitats, i ens dona un total de 436. Una vegada arribats a aquest punt ens preguntarem quin sentit té tot això. Doncs bé, aquí veurem el sentit. Si jo tinc la resta per tal de treballar l'algoritme estàndard, veurem que tenim 791 menys 355. Ara ve quan veurem el sentit, perquè si recordem les centenes que teníem aquí representades en blocs de base 10, veiem que són 7. En aquí teníem 8 barretes, per tant, aquest 9 el convertirem en 8. I en aquesta unitat la convertirem en 11 unitats que teníem aquí dalt. A partir d'ara, si no voleu representar les restes en blocs de base 10, ho podeu representar d'aquesta forma, ajudant-vos de manera que quan vulgueu restar 11 menys 5, sabeu que són 6 unitats, 8 menys 5 són 3 desenes, i 7 menys 3 són 4 centenes. És fins aquí on hem arribat a descobrir l'algoritme estàndard de la resta, començant per la representació de la resta i veient els passos que hem fet amb sentit per tal de conèixer el perquè de la resta. Espero que hagueu entès aquest procés i ara, quan resolgueu aquest tipus de resta amb l'algoritme estàndard, ja sapigueu el motiu del per què fem aquests passos.